Benvinguts al Minut de la Terra. L'olor d'herba tallada ens fa pensar en l'estiu i pícnics al parc, bons pensaments per nosaltres. Però per les plantes és un avís d'un perill imminent. Quan s'ataca una planta, ja sigui el tallagespes o una oruga afamada, piles de químics surten de les ferides per acabar enganxades als nostres nassos o a les tiges i a les fulles de les plantes veïnes. Amb el temps, les plantes han anat evolucionant per associar les diferents combinacions de químics a diferents amenaces concretes. Per exemple, les que emet una planta atacada per una oruga fa que les tomateres i plantes de tabac veïnes generin toxines amargues a les fulles, fent-les immenjables. Però també es comuniquen de forma activa. Algunes, com el blat i el cotó, poden cridar reforços per defensar-se, enviant piles de químics per atreure vespes parasitàries que al veure les suculents orugues els posaran els ous a dins perquè les larves se les mengin des de l'interior. Treballen aquí! A més, també poden comentar la jugada per sota terra. Si tapes la part exterior d'unes tomateres amb bosses i ataques les veïnes amb una malaltia de les fulles, les altres també ho notaran i començaran a fabricar antibiòtics. No sabem del cert com funciona aquesta comunicació, però suposem que per l'extensa xarxa de fongs que ajuda les plantes a absorbir i a compartir l'aigua i els nutrients. És clar que també poden fer servir la informació que reben amb males intencions, com els cabells d'àngel, que ho utilitzen per saber cap a on créixer en comptes d'anar buscant a cegues. I encara una altra d'aquestes plantes fa créixer fulles diferents segons l'hoste que estigui parasitant, fent-lo servir així tant de suport com de camuflatge. Sigui com sigui, tant si és per autodefensa, parasitar o camuflar-se, les plantes s'han estat comunicant i espiant per xarxes socials molt abans que el Facebook, telèfons o... En tot cas, nosaltres fullegem el llibre que elles han escrit. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.